Em dic Cati Rojas, soc d'Equador, tinc 2 fills, un nen i una nena. M'agrada parlar català para sortir de viatge por los pueblos de Reus. Jo soc Guivon, soc de Xina. Jo tinc 2 fills, una nena i un nen. Jo m'agrada català. Jo soc Manjit Kaur, soc de la Índia. Tinc 3 filles, un nen i 2 nenes. Jo m'agrada català. Parla, sisplau, català. Parla, sisplau, català. Parla català. Poema de fina inglesa. Mia, jo tinc gana. Glu, jo tinc set. Yum. Glu. Abit branerim. Menjaré un tall de coca ensucrada i adobada i un trosset de xocolata amb cada mossegada.